en el dia després que arrenqués la 12a legislatura amb la Constitució formal del Parlament de Catalunya. La cambra que va sortir de les eleccions del 21 de desembre va triar una mesa amb majoria de membres d'Esquerra i Junts per Catalunya i amb un president, Roger Torrent, també amb un perfil clarament independentista. El principal grup de la cambra, però, és el format per Ciutadans, candidatura vencedora de les eleccions del 21 de desembre i que té 36 diputats en aquesta cambra. Al capdavant, Inés Arrimadas. Bon dia i benvinguda. Bon dia, gràcies. Té dia i hora per parlar ja amb Roger Torrent en aquestes converses de cara a la investidura? Avui sabem que es reunirà amb el PSC i amb els comuns. Encara no. Jo ahir li vaig felicitar pel seu nomenament i em va dir que havíem de parlar per tenir aquesta reunió, però encara no tenim data. En tot cas, ha de ser, si no és avui, demà, dilluns. No hauria es pot de ser en els propers dies, sí. Vostè va dir ahir que la legislatura no començava bé. Per què? Home, perquè vam assistir tots a un míting d'Esquerra del senyor Maragall. La veritat és que jo crec que el senyor Maragall no va entendre ben bé quin era el seu paper de president de la mesa d'edat, que és un càrrec provisional, senzillament, per ser el diputat de major edat, i qualsevol persona que va seguir ahir la sessió va veure que això era un míting d'Esquerra que no tenia lloc en un moment com aquest. Va començar la sessió amb aquest discurs, com bé diu, d'Ernest Maragall, va acabar amb el discurs de Roger Torrent, ja com a president del Parlament, parlant de diàleg, d'entesa, de cosir, de teixir acords amb els que no pensen com tu. Com li va sonar aquestes frases de Roger Torrent, del nou president? Home, una sorpresa, perquè Esquerra s'ha passat tots aquests anys dient que no hi havia un problema social, que no s'havia de cosir la societat catalana, que és el que nosaltres demanàvem, perquè no hi havia una fractura social. Uh-huh. Són els que negaven la fractura social. Per tant, és un canvi rellevant, un canvi important, però, clar, la veritat és que si segueixes apostant per això que ha trencat la societat catalana, és impossible que la puguis cosir. En qualsevol dels casos, s'ha de reconèixer que el discurs del Roger Torrent va ser molt més moderat que del senyor Maragall. I veu una via d'entesa? A mi el que m'importa realment són els fets, no tant els discursos. I ja veurem si el senyor Torrent realment vol posar el Parlament a disposició de tots els diputats, si vol respectar les lleis, si vol respectar les resolucions judicials, si no vol tornar a posar el Parlament fora de la legalitat, que és el que va fer la senyora Forcadell. Per tant, ja veurem. Jo, amb els antecedents que tenim del senyor Torrent, les coses que ha dit i que ha fet, crec que és una persona que està compromesa en seguir amb el camí de la independència, que ja hem vist que el que ens ha portat és precisament doncs, a tenir aquestes eleccions. I, a més, és que el senyor Torrent ja ho va dir fa uns dies, només unes setmanes. No volem demanar permís per fer la república, no? Per tant, sembla que no hi hauran gaires canvis, però en qualsevol dels casos ho haurem de veure. També va dir, però, i de seguida en parlarem, el 8 de gener, que el que diguessin els lletrats, en aquell moment ho deia com a portaveu d'Esquerra Republicana, aniria a missa, per dir-ho així. Bueno, ja ahir van començar que no va ser així, perquè l'informe dels lletrats respecte a la delegació del vot de les persones que estava a presó no avalava aquesta delegació. Sí que és veritat que deixava la decisió final en mans de la mesa d'edat, i per tant, però jo crec que ja van començar també malament, no? Perquè els lletrats no van dir sí, avalem la delegació de vots de les persones que estan a la presó. El PSC es va mostrar a favor d'aquesta delegació de vot i ahir a la tarda vespre ja des de la Moncloa deien que no la recorrerien. Què li sembla això? Bueno, que nosaltres no hi estem d'acord. Hem llegit l'informe dels lletrats, no dona suport amb aquesta interpretació del reglament i, a més, és que crec que qualsevol persona ho pot fer. Si agafa el reglament, l'article 93, que parla de la delegació de vots, només podrà trobar tres causes. Una és que tinguis un permís de maternitat, que no és el cas, o paternitat, que tinguis una malaltia greu o que estiguis en situació d'incapacitat. Per tant, cap d'aquestes qüestions són les que afecten ara mateix a les persones. El jutge Llarena deia d'incapacitat legal prolongada. Bueno, el jutge el que fa, en cap moment, el jutge nega que la decisió correspon al Parlament. Exacte. Per tant, els lletrats que ja coneixien aquesta resolució judicial i fan el seu informe, nosaltres coincidim amb la lectura dels lletrats, que tot i coneixent el que va dir el jutge, que el jutge decideix sobre si deixa sortir o no de la presó a la gent, però no com s'aplica el reglament a la cambra, perquè no està coneixent d'aquesta causa, doncs nosaltres coincidim amb l'informe dels lletrats. La va decebre la decisió o el posicionament del PSC? Bueno, ja estem acostumats a sentir aquestes coses, però bueno, jo crec que és la seva decisió i és el seu dret a manifestar-se en cada moment com considero oportú. Comparteix la decisió de Pablo Llarena en aquesta mateixa interlocutòria de no permetre que Oriol Junqueras assistís ahir a la Constitució del Parlament? Jo respecto les resolucions judicials i les respectaria si fos en aquest sentit o en sentit contrari. Per tant, ja ho hem dit moltes vegades. El que sí que insisteixo que no vull que s'entengui malament la resolució, que no obliga al Parlament el jutge
a aplicar d'una manera o una altra el reglament. No nega en cap moment que l'aplicació del reglament i, per tant, de la delegació de vot sigui una responsabilitat de la mesa del Parlament. La següent passa seran les converses de cara a la investidura. Ciutadans hi participarà? Les converses, sí. Evidentment que participarem. I amb quin posicionament? Perquè vostè la setmana passada al País deia no renuncio a formar govern a Catalunya. Bueno, això va ser a principis de gener. Sí que és veritat que després d'aquesta entrevista jo em vaig... ens hem reunit i hem parlat amb dirigents de Podem i és impossible que estiguin... Només de Podem? Bueno, no, amb la resta. Vull dir, els dubtosos, diguem-ne, no? Jo he parlat en tot moment amb la resta de forces polítiques, però sí que tenia interès en veure quin era el posicionament final dels senyors de Podem, i ahir mateix ja vam veure que fins i tot tenim una oportunitat real de poder tenir una mesa del Parlament presidida per la força política més votada i, a més, per una persona que sabem que no se saltaran les lleis ni les resolucions judicials, ahir ja els senyors de Podem ja van tancar la porta. Quina suma fa? Perquè ahir al final vam tenir 65 vots a favor de Roger Torrent, 56 a favor de José María Espejo Saavedra, que era el candidat de Ciutadans, i 9 vots en blanc. Bueno, per això, perquè va haver un vot que no se sap ben bé de qui és, però bueno, la veritat és que ja havien tancat la porta als senyors de Podem. Per tant, això queda en una anècdota. Hauria estat molt important si realment els senyors de Podem o en Comú Podem haguessin dit que sí que estaven d'acord en tenir una mesa del Parlament representativa de les realitats socials i dels vots. Per tant, van tancar la porta, a mi em sembla un error. Crec que no han entès molt bé per què han tingut aquest resultat electoral. Jo crec que Podem té un problema, i és que els seus dirigents poden ser, no tots, però molts independentistes, ja ho va dir la número 2 clarament, jo soc independentista, però els seus votants majoritàriament no ho són. I, per tant, no sé si seguiran aquesta dinàmica, ja ho hem vist que fins i tot sembla que han arribat a un acord amb les forces independentistes, i jo crec, sincerament, que s'hauria de reconduir la situació. Crec que hi ha moltes necessitats socials. L'altre dia jo vaig visitar un centre especial d'ocupació, està en una situació molt lamentable, moltes entitats socials, tenim molta feina a fer i estem tot el dia veient com podem allargar el procés en lloc de com podem parar el procés. De seguida entrem a parlar d'aquestes qüestions, de les propostes que vostès feien en educació i en altres temes en el seu programa electoral. Però vostè va prometre en la campanya electoral, i era, de fet, el primer punt del seu programa, que el procés acabaria. El procés ha acabat. Si governem, per descomptat que s'acabaria. Hem guanyat les eleccions, però vostè, el que passa és que no podem governar. Però vostè, si l'he entès bé, diu que en aquests darrers dies ha parlat amb Podem, que li han tancat la porta, ha renunciat a la presidència de la Generalitat. No, jo no he renunciat, és que hem guanyat les eleccions. Per primer cop a la història de la democràcia a Catalunya, un partit constitucionalista guanya en vots i en escons a Catalunya, però entre la llei electoral que tenim, que és absolutament injusta i que de majoria d'escons, els partits independentistes, que no tenen majoria de vots al carrer, i els senyors de Podem, doncs no podrem governar, sembla. Ho dones ja per impossible. Insisteixo, no jo. La llei electoral que el PP i el Partit Socialista no han volgut canviar en 35 anys, perquè he de recordar que no tenim llei electoral a Catalunya. És la mateixa per tot Espanya. És la mateixa, perquè no podem tenir-la nosaltres, perquè som l'única comunitat autònoma que no ha volgut fer una llei electoral. Per què? Perquè els partits nacionalistes saben que si es canvia la llei electoral s'ha d'actualitzar el cens, etcètera, i perdrien aquesta sobrerepresentació parlamentària que tenen. Però és evident, hem guanyat les eleccions, això és històric, l'independentisme surt d'aquestes eleccions amb menys escons, menys percentatge de vot i menys suport en general, i per tant jo crec que alguns estan lluitant per intentar allargar aquest procés. A mi m'hauria encantat, de veritat, poder governar per aturar el procés i per incitar una nova etapa política per tots els catalans. Per tant, no el dona per acabat, el procés. Home, ja veurem, però sembla que no. Sembla que el patirem una miqueta més. Parlava vostè de converses amb Podem, amb el PSC i amb el PP. Ahir, precisament d'aquesta darrera formació del Partit Popular, el seu portaveu al Congrés, Rafael Hernando, feia aquesta crítica dirigida a la seva formació, Ciutadans. Nosotros fuimos generosos en su momento con Ciudadanos. Y lo que a mí me extraña es sencillamente, y me llama la atención, es la mezquindad del señor Rivera en una situación como esta. Esto es lo que me llama la atención. Y me llama la atención a mí porque yo he estado negociando con ellos y porque en esta Cámara Ciudadanos tiene la vicepresidencia primera del Congreso de los Diputados. Y eso no se lo dio a Ciudadanos las urnas, ¿eh? Se lo dio la negociación. Y se lo dio el Partido Popular con sus votos.
Què hi respon? Li va donar al Partit Popular, la frase literal d'Hernando. Bueno, pobrets, han tret 4 escons. Crec que han tingut el pitjor resultat electoral que es podia imaginar un partit que està governant ara a Espanya. Jo no vull posar el, ficar el dit a l'anafra, no? Ells el que ens demanen és un diputat per tenir grup parlamentari propi. Nosaltres lluitarem al Parlament de Catalunya perquè el Partit Popular tingui les mateixes iniciatives i els mateixos drets que qualsevol altra força política. Ara, el que no podem fer és donar un diputat perquè tinguin grup parlamentari, perquè això ens costaria a tots els catalans 800.000 euros més que no, que no li han donat les urnes. Per què? Perquè si tenen grup parlamentari, tots els hi hem de pagar una part important de la campanya electoral, que és l'enviament del mailing. Sí, sí, sí. Per tant, que tinguin els mateixos drets, que puguin presentar iniciatives, que puguin ser com qualsevol altra força política, evidentment que no només que volem que ho puguin tenir, sinó que lluitarem i presentarem, a més ahir ho vam anunciar, un escrit al registre perquè la mesa pugui debatre sobre això. Ara, fer que tots els catalans paguem, a més de tot el que en paguem, 800.000 euros més, em sembla que no és una bona opció. Però deia Xavier García Albiol que això els restaria possibilitats de cara a la creació de les comissions i que hi hagués també en aquestes comissions majoria independentista. Per tant, aquí és hi ha un argument... No és veritat. No? És que la majoria independentista la tenen per la llei electoral. Uh-huh. Tenen majoria independentista al Parlament, encara que no tinguin una majoria de vots al carrer, i tenen majoria independentista a la comissió. Jo crec que el Partit Popular el que hauria de fer és reflexionar respecte a què han fet en 35 anys per evitar que l'independentisme tingui aquestes eines. Podrien haver canviat la llei electoral, una llei electoral senzillament justa, que sigui un reflex dels vots de la gent. No han volgut fer ni ells ni el Partit Socialista i ara la veritat és que no crec que puguin venir a la força que ha guanyat les eleccions, a l'única força constitucionalista capaç de guanyar l'independentisme a les urnes, per dir que la culpa és nostra. No, la culpa va ser de no canviar la llei electoral i, a més, per la davallada electoral que han tingut la resta de forces polítiques constitucionalistes. Senyora Arrimadas, la pròxima passa són la investidura i, de moment, la iniciativa la deixen a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que, de moment, han arribat a un acord per intentar, si més no, la investidura de Carles Puigdemont. Aquí té un paper important la mesa, per si accepta o no que aquesta investidura es pugui fer a distància. Com creu que acabarà això? És que és impensable que una persona que està fugida de la justícia, que està vivint en un altre país, que té greus càrregues judicials a sobre, pugui ser president de la Generalitat. L'altre dia ho deia la senyora Forcadell, que a mi em va sobtar molt el seu discurs quan va plegar, i va dir que no volia continuar sent presidenta del Parlament, que hi ha hagut molta gent que ha dit que no vol ser presidenta del Parlament. Diu, no, és que no puc ser presidenta del Parlament perquè tinc causes judicials obertes i al capdavant del Parlament hi ha d'haver una persona que no tingui causes judicials. Home, estic totalment d'acord, però igual per la presidència de la Generalitat, oi? Si és tan important la presidència del Parlament per no tenir càrregues judicials, ho és, potser més encara, ser el president o la presidenta de la Generalitat. Jo crec que ells ho saben, i això és la meva opinió. Crec que estan fent Puigdemont un discurs... Puigdemont inclòs? I tant. Estan fent un discurs en públic que després en privat no són capaços de mantenir. Tothom sap que no és possible que una persona que està fugida de la justícia, que està vivint en un altre país, pugui ser president de la Generalitat o presidenta. No és perquè estigui malalt durant un temps, no és perquè estigui hospitalitzat a Bèlgica, no és perquè li hagi agafat alguna cosa, no, és perquè ha fugit de la justícia. Per tant, a Catalunya hi ha molta gent de veritat preparada i en disposició de poder presidir la Generalitat de Catalunya. Per tant, jo crec que això és un discurs que estan mantenint fins i tot els senyors d'Esquerra, però al final, quan passin els dies, es veurà que s'ha de buscar una altra solució, perquè un president fora de Catalunya fugit de la justícia, que aquest és el motiu d'estar fora, no és que estigui malalt o que estigui en una nevada o que estigui hospitalitzat, sinó que ha fugit, em sembla que no és una bona opció per la Generalitat de Catalunya. A més, vull recordar totes i cadascuna de les vegades que senyor Puigdemont va prometre que no es tornava a presentar, que això també ho podríem recordar. Va assegurar ja, o va avançar Mariano Rajoy, que en el cas que fos investit Carles Puigdemont, ho portarien al Constitucional. Ho recolzen, per tant? Home, és que nosaltres ni tan sols podem donar per fet que es vagi produir aquesta investidura. Aquesta investidura. Ja ho han dit els lletrats del Parlament, ho diu tothom, i ho diu fins i tot el sentit comú. Jo crec que hi ha molts motius pels quals el senyor Puigdemont no pot ser president de la Generalitat. Primer, perquè està fugit, segon, perquè ha perdut les eleccions, perquè les hem guanyat nosaltres, i tercer, perquè, a més, no té un projecte per tots els catalans. A més, vull recordar que el senyor Puigdemont s'ha presentat en aquestes eleccions amb el nom de Convergència Democràtica de Catalunya i del PDeCAT, és a dir, una coalició electoral en Convergència. Ho vull recordar perquè sembla que els casos de corrupció no són seus... No pateixi, que en parlarem. Però per tenir els beneficis
d'un partit com Convergència Democràtica per tenir espais electorals i subvencions, per això sí que són convergència. Vostè va dir l'últim cop que va ser en aquest programa, el 15 de novembre, amb un nou govern el 155 no té sentit. Ho manté? Home, un nou govern que respecti les lleis és evident que no requereix ni necessita, jo espero, que s'acabi l'aplicació del 155. Jo fa uns anys vaig sentir el senyor Tardà dir que tant de bo s'apliqués el 155 perquè els aniria de conya als independentistes. No? Jo crec que el millor que li pot passar a Catalunya és tenir un govern que torni a la legalitat i que torni al seny català. Que això ho pugui fer el senyor Puigdemont? Estic convençuda que no, perquè ja hem fet i ja hem vist com governen. Ara, insisteixo, quin serà el nou govern? Què faran? Això ho haurem de veure. Ara, les meves esperances és que si tornen a governar els mateixos, evidentment, són molt poquetes de veure que canvien l'estratègia i que fan unes altres coses. Junqueras com a president? Home, Junqueras, exactament igual. A mi em sembla que s'ha d'estar lliure de causes judicials, sobretot de casos tan greus com el de malversació o fins i tot d'altres persones, de rebel·lió, etc. Em sembla que has d'estar disposat a treballar per tots els catalans sense càrregues judicials i sense estar fugit de la justícia, com el cas de Puigdemont. Però seria suficient per retirar aquest 155 per vostè, una investidura de Junqueras? Que és que no es tracta de qui, sinó què fas. No es tracta tant de qui poses al capdavant del Parlament o de la Generalitat, sinó aquesta persona respectarà les lleis. Jo ho dic perquè jo els hi vaig preguntar moltes vegades al Parlament. Són capaços vostès de tornar al seny, de tornar a respectar a tots els catalans, de no tornar-nos a dir súbdits, que no som poble de Catalunya, etc., i tornar a respectar les resolucions judicials? I mai, mai la resposta va ser un sí. Creu que la legislatura durarà 4 anys, no passa des del 2006-2010? Sí, la veritat és que a Catalunya estem arrossegant una situació política d'inestabilitat. Han fugit més de 3.000 empreses, han baixat les inversions, ha baixat el turisme. Tenim unes dades d'ocupació que són preocupants, tenint en compte que nosaltres sempre anem una miqueta al capdavant de la recuperació econòmica de tot Espanya, i això a mi em preocupa, i crec que preocupa a molts catalans i catalanes, i per tant estem desitjant de veritat que aquest procés acabi. Ara, que el senyor Roger Torrent o que el senyor Puigdemont o que el senyor Junqueras vagin a aturar, que això estic convençuda de que no seran capaços de fer-ho. En aquesta legislatura, duri més o duri menys, vostès volen posar una sèrie d'iniciatives sobre la taula que recollien en el seu decàleg. Per exemple, vostès tenen propostes respecte a l'educació. En aquesta tardor han fet iniciatives en aquest sentit al Congrés dels Diputats, també, portant dues iniciatives en què parlaven de l'adoctrinament a les escoles. Què és el que proposen? Han fet moltes més d'educació, eh? Sí, sí, sí. Que som el grup parlamentari que més propostes socials presenta al Parlament. A més, tenim un equip molt bo, perquè som l'únic grup parlamentari, fins ara, la legislatura passada, que tenim un metge de la salut pública parlant de salut, professors de l'educació pública parlant d'educació, tenim enginyers parlant d'infraestructures, tenim agrònoms parlant d'agricultura. Això no passa a cap altre grup parlamentari. Som un grup parlamentari de gent que té una professió fora de la política i per això som líders en la presentació de propostes. Per tant, aquest mestre, estic convençut que sap que a Catalunya hi ha 1.017 barracons i que, de fet, la xifra es va augmentar en l'últim curs. Ara, què és més urgent, millorar el continent o el contingut? Jo crec que les dues coses, és a dir, no podem dir que l'entorn on estudien els nostres nens no tinguin un impacte realment després en la qualitat de la seva educació. Jo crec que s'ha de millorar la qualitat educativa en general i, per tant, no renunciem, òbviament, a deixar de ser la comunitat autònoma que més barracons té a tot Espanya. Em sembla una vergonya. A més, li dono una dada. Amb el senyor Puigdemont com a president s'ha augmentat el número de barracons, però s'han obert més, les que diuen ells, ambaixades per internacionalitzar el procés. A mi em sembla que això, per molt independentista que siguis, em sembla molt difícil de poder defensar. Necessitem qualitat educativa. És urgent la incorporació de l'anglès com a llengua vehicular i, per tant, nosaltres seguim defensant un sistema de trilingüisme, però, òbviament, també hi ha recursos i també hi ha entorns que faciliten o no l'aprenentatge dels nens. També s'ha de recuperar els drets dels servidors públics, que som la comunitat autònoma que més retallades ha tingut als seus servidors públics. Hi ha moltes coses a fer. I jo des de l'oposició també puc ser molt sincera i potser hi ha tantes coses a fer que no es pot fer tota la vegada o que no es pot arribar a tot arreu, però que s'han destinat molts recursos i moltes prioritats al procés mentre tenim una situació social urgent i lamentable. Això és cert.
Situació social que va provocar, entre altres coses, que el 12 de juliol, per unanimitat, el Parlament de Catalunya aprovés la nova renda garantida de ciutadania, també amb els vots de Ciutadans, 133 vots a favor, aquesta ajuda de 564 euros al mes que han de rebre aproximadament 29.000 persones. Per què no s'ha aplicat ja? Bueno, jo el que faig és sentir el que diu precisament la principal entitat que és promotora d'aquesta iniciativa. Ho dic perquè alguns han dit, no, això és culpa del 155, no, ho ha negat fins i tot persones que estan dintre d'aquestes entitats promotores. Això és un problema, evidentment, de col·lapse de la Generalitat de Catalunya. Ho dic perquè, per exemple, els centres especials d'ocupació també porten un retard en el cobrament de fa des de mesos. S'hauria d'haver convocat les ajudes al gener, la senyora Bassa, que era l'exconsellera d'Afers Socials, va marxar i l'única cosa que va fer, l'última cosa que va fer, va ser reduir a la meitat l'ajuda d'aquestes persones. És a dir, hi ha un col·lapse a la Generalitat de Catalunya. Ens hem de posar... Per falta d'efectius, per què? Bueno, per falta de projecte polític. Des del juliol, vostè feia referència a la renda garantida, des del juliol que no es reuneix la Comissió de Salut al Parlament de Catalunya, que estava presidida precisament per l'Alba Vergés, que va ser triada ahir com a membre de la mesa del Parlament d'Esquerra Republicana. Des del juliol que no es pot fer una Comissió de Salut al Parlament. Després ens queixem del col·lapse de la GRIC, que, per cert, hem presentat una iniciativa també a nivell de tot Espanya per tenir, i aquí a Catalunya, per tenir més efectius i tenir una solució al problema del col·lapse en urgències en períodes com aquest. És que podem fer tantes coses i hi ha tant de marge de consens a Catalunya per poder parlar d'aquestes qüestions que em fa molta pena, de veritat, que portem tants anys capficats en un procés que no ens porta enlloc. En tot cas, tot això s'ha de pagar i, en aquest sentit, són moltes les forces que demanen una revisió del finançament autonòmic. Va semblar durant... Primers. Sí, per això li pregunto, perquè va semblar durant uns temps que Cristóbal Montoro o Mariano Rajoy s'hi posaven bé, però veiem com hi va haver certes dilacions. Vostès com intentaran prémer l'accelerador des d'aquí i des de Madrid, on també són presents amb força al Congrés? Ho van fer en primer lloc quan van fer el pacte d'investidura tant amb el Partit Socialista com amb el Partit Popular, ja van exigir la posada en marxa d'aquesta iniciativa. És veritat que es va reunir la conferència de presidents i, sorpresa, l'expresident de la Generalitat, el senyor Puigdemont, n'hi va anar. Per tant, la cadira dels catalans en aquesta negociació va quedar buida absolutament. Nosaltres creiem que una de les reformes més importants que té al davant Espanya és la reforma del sistema de finançament. I què proposen? Nosaltres proposem. Nosaltres ens agrada un sistema com el d'Alemanya, adaptada a la nostra realitat, òbviament, perquè no som iguals, però sí un sistema que sigui més transparent que l'actual, que sigui més just, que tingui més previsió per les comunitats autònomes per poder fer la seva aposta de futur en els serveis públics i, sobretot, i davant de tots, que estigui destinat a pagar els serveis públics. Les comunitats autònomes tenim serveis que costen molts diners, com la sanitat, com l'educació, com la dependència... I Catalunya en té més transferides que altres. Sí. També és veritat que això es té en compte a l'hora de passar recursos, però sí que és veritat que a mi m'agradaria que les administracions que tenen una sèrie de competències tinguin també els recursos necessaris per poder donar aquests serveis. Ara bé, també jo vull no només que Catalunya tingui més diners, sinó que es gasti millor, perquè podem tenir més diners i gastar-lo en més xiringuitos polítics en lloc de més serveis públics. Nosaltres sempre apostarem per més sanitat, més educació, més dependència i no pas xiringuitos polítics o despeses en independència. I això com ho casen amb la cinquena promesa que feien en el seu decàleg electoral de baixar el tram autonòmic de l'IRPF? Home, això ho fan d'altres... Menys ingressos, això. Bueno, o més activitat econòmica. Som la comunitat autònoma que té, per exemple, el tram de les rendes normal de gent treballadora, de 15.000, 20.000, 30.000 euros, els que més paguin de tot Espanya. Això el que afecta és a la gent treballadora, a la gent que té una nòmina, a la gent que s'ha d'aixecar molt d'hora al matí, deixar els nens anar a treballar. Pensar que baixar una mica l'impost de la renda d'aquestes famílies pot ser dolent per l'economia és no entendre ben bé com funciona aquesta economia. Jo crec que això pot ser un incentiu de reactivació econòmica i, a més, òbviament, facilita la contractació per pimes i autònoms. No oblidem que les persones que estan contractades, la major part de les persones estan contractades en una pime o en un negoci d'un autònom. Estem convençuts que hem de ser una terra competitiva fiscalment, perquè això ajuda a l'economia catalana. Això no ho som ara. Tenim molts impostos per pagar coses que no són necessàries. Són les propostes d'Inés Arrimadas. En aquest sentit, ja hi ha qui parla de l'efecte Arrimadas i m'agradaria que escoltés unes paraules d'aquest dimarts de Mònica Oltra, que és vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, que es referia a vostè en aquests termes.
Jo crec que aquest tiró en aquest moment de Ciudadanos a nivell d'Espanya és un tiró que ve provocat per el lideratge que està tenint Inés Arrimadas en Catalunya. Segurament, si Inés Arrimadas fora un home, ja li estaria disputant el lideratge Albert Rivera. Però és una dona. Ho deia arran de les enquestes que s'han publicat recentment al País i a l'ABC, que donen Ciutadans com a partit líder en intenció de vots al conjunt d'Espanya. Parlava de l'efecte Arrimadas. Vostè subscriu això? Que perquè és una dona no té més ambició a l'escena? Bueno, és que jo crec que tinc... Jo crec que la meva ambició... Vostè és portaveu nacional de Ciutadans. I la meva ambició de ser presidenta de la Generalitat crec que és un càrrec amb moltíssima responsabilitat i per mi sí que és una ambició molt gran, no? Uh-huh. Nosaltres som companys amb l'Albert Rivera, no som rivals. Som companys, compartim un projecte, compartim un partit, compartim un equip. I, per tant, nosaltres el que fem és treballar plegats, no treballar enfrontats. No sé si hi ha d'altres partits que estan més acostumats a l'enfrontament i no a poder compartir lideratges, però nosaltres, evidentment, que som un equip. I respecte a l'increment d'intenció de vot, no crec que sigui per mi. Jo crec que és una mostra que Ciutadans té un projecte no només per Catalunya i un projecte guanyador a Catalunya, on vam néixer, i amb molt d'orgull que vam néixer aquí, sinó perquè tenim un projecte per tot Espanya. No, no és un sostre de vidre per vostè, Albert Rivera? No, en cap cas. És un company. És un company i és el president del partit. I a mi el que m'encantaria, sincerament, és veure que podem governar Catalunya, que puc ser la presidenta de la Generalitat i que a la vegada el president de tot Espanya sigui l'Albert Rivera. Hem parlat molt de símbols en les darreres setmanes i mesos. M'agradaria preguntar-li ahir com és que els membres del grup parlamentari de Ciutadans no van cantar els segadors. Bueno, jo no sé si alguns dels meus diputats van cantar o no van cantar. Perquè no nosaltres... els vaig revisar tots, però crec que la majoria no ho van fer. Ah, bueno, la veritat és que posar a la televisió pública a gent que revisi qui canta i qui no canta em fa una miqueta de por. No, però home, bueno. No s'ho prengui així. Jo n'hi he preguntat, o sigui, no sé si... No és una cacera de bruixes, només és una pregunta. No, jo crec que hem de ser lliures per poder, dintre del respecte sempre, perquè nosaltres respectem l'himne de Catalunya, respectem l'himne d'Espanya, qualsevol himne, nosaltres no xiulem i no faltem el respecte com fan d'altres, però després hi ha la llibertat de poder expressar o cantar o no cantar. A mi em fa una miqueta això d'angúnia, de pensar que s'ha de controlar, veure qui canta. Jo no ho faré amb el meu equip... I espero que ningú... No hi vegi segones intencions, més enllà de la pregunta, que jo segur que la gent, i a mi el que m'agrada és que la gent es pugui sentir lliure per poder cantar, ballar o no ballar en cada moment. Evidentment, ballar no a la sessió d'investidura. Ho dirà per Iceta, eh? Bueno, i tant, Iceta o qualsevol altra persona, jo crec que ballar és molt sa. Inés Arrimadas, cap de llista de Ciutadans a les eleccions del 21 de desembre i ara ja cap del grup parlamentari. Gràcies per venir avui als matins de TV3. Gràcies, igualment.